L'objectiu de la prova cangur és acostar les matemàtiques d'una manera entretinguda i diferent a la que es fa en classe a l'alumnat de, de l'ESO i de batxiller. És una prova que es fa arreu del món i bé, hi ha països en què es fan en tots els centres i així és voluntària. El que fem és que plantegem tot tipus de problemes, lògics, geomètrics, etc., que no són els que veuen habitualment eh, a classe i fan això, acostar la matemàtica, eh, que, que vegin que la matemàtica s'utilitza per tot arreu. I una cosa afegida que té és que la fem en valencià, no? que, que espera també promocionar la, la llengua de, del territori i és una de les poquetes coses que es fa a nivell de tot el territori de parla catalana en la nostra llengua. Hi ha poques, però nosaltres també animem a que se facin més coses.